L'IPC del mes de maig continua augmentant i ara se situa en un 1,7%, tot i el context de crisi econòmica i de recessió que estem vivint. Això té uns efectes negatius evidents sobre les persones que perceben rentes més baixes, en especial doncs, les persones assalariades, els pensionistes i les persones que estan en atur. Davant d'això, continuem reivindicant la creació d'una renda garantida de ciutadania per a aquella persona que no té més recursos perquè pugui fer front a les seves necessitats bàsiques i no caigui en l'exclusió social. Continuem reivindicant la revalorització de les pensions tenint en compte la inflació perquè també els pensionistes no perdin la seva capacitat de compra i continuem lluitant per desbloquejar tots els convenis col·lectius que la reforma laboral pretén eliminar perquè els treballadors no perdin més drets laborals.